Molt bona nit i benvinguts al nou Calli Res de República Televisió. Recorden aquell 2015? Recorden el Camp Nou? Recorden aquell partit Futbol Club Barcelona contra l'Atlètic de Bilbao, la final de la Copa del Rei? Passava això. I avui tenim amb nosaltres un dels principals promotors del que passava aquell 2015, Santiago Espot, president executiu de Catalunya Acció. Molt bona nit. Molt bona nit. Què sent quan sent això i quan recorda el viscut? Doncs ho recordo com una gran victòria política, perquè va ser producte d'una iniciativa que estava adreçada fonamentalment a intentar avortar una operació d'estat. I m'explico, feia pocs mesos que havia abdicat Joan Carles de Borbó en la figura del fill, Felip de Borbó, i a l'estat espanyol hi havia, per part de tots els seus grans aparells polítics, institucionals i mediàtics, hi havia endegada una operació de lifting, una operació de maquillatge de la Casa Reial Espanyola que sortia d'un cap d'estat, com era Joan Carles I, que ha passat a la història per ser, i passarà a la història per ser un personatge que ha cobrat comissions, que és un tipus decrèpit, en fi, ja coneixem la història de Joan Carles I. I intentaven presentar el fill com un monarca jove, liberal, casat amb una periodista, a més divorciada, un home que parla català, format als Estats Units d'Amèrica. És a dir, tot això ho veia a una operació, repeteixo, de maquillatge de la monarquia borbònica. Era la primera vegada que ell es mostrava en públic i nu davant de catalans i de bascos. I llavors es va produir una xiulada que va ser encara superior a la que li van dispensar al pare. D'aquí ve que la reacció de l'Estat va ser furibunda, en el sentit que a la mitja part del partit hi ha el Departament de Presidència del govern espanyol ja emetia una nota informativa
en la qual es deia que s'investigarien els fets. Els fets no era res més que un simple manifest redactat per un servidor al qual es convidava i s'encoratjava a catalans i a bascos a xiular tant a la figura del monarca espanyol com a l'himne espanyol. I 48 hores després, amb una reunió del Comitè Estatal contra la Violència, el Racisme i la Xenofòbia, en el qual hi havia presents 2 secretaris d'Estats i els caps dels cossos i forces de seguretat de l'Estat a Madrid. Allà després es va produir una roda de premsa després d'aquesta reunió i el secretari d'Estat, que en definitiva és el cap de la policia i de la Guàrdia Civil, ja va manifestar que es perseguirien els autors i signants del manifest per la xiulada a Felip de Borbó i a l'himne espanyol. Aquell manifest va tenir la facultat de mobilitzar a 100.000 ànimes, 50.000 de les quals no entenen la llengua catalana, per tal de xiular a Felip de Borbó. O sigui que, en definitiva, també des d'una vessant literària em sento molt satisfet perquè tinc una ploma fantàstica que fa que fins i tot els bascos entenguin la llengua catalana. Però a part de la broma, és evident que va ser un gran encert aquesta operació perquè va col·laborar d'una manera fonamental, en definitiva, a desmuntar aquesta operació d'estat, concretament a Catalunya. I no oblidem una altra cosa, va ser una ocasió en la qual a nivell internacional es va reproduir aquesta xiulada i va ser la manifestació fefaent que els catalans, i els bascos en aquest cas també, no volen ser espanyols, o aquells que hi havien allà no volien ser espanyols. Per tant, aquestes imatges, malgrat el que va suposar després tot un procediment judicial, que afortunadament ha acabat guanyant, però és una imatge de satisfacció, d'una jugada política que va sortir bé. Val a dir, cosa estranya en la política espanyola, que aquest cop s'hi van complir amb la seva paraula i van investigar els fets i, per tant, vostè va ser jutjat. Com va acabar tot? Bé, van investigar els fets, però es va adelantar Vox, perquè Vox va presentar una querella, perquè el que feia referència a la Comissió Estatal contra la Violència i la Xenofòbia i el Racisme, això és la via administrativa. A mi se'm va imposar una multa de 90.000 euros per la via administrativa, però a partir del moment en què va haver la querella presentada per Vox en un jutjat de Barcelona, després això es va traslladar a l'Audiència Nacional de Madrid, es va imposar la via penal i tot això ha tingut un recorregut que va finalitzar, com ja saben la majoria dels nostres telespectadors, amb un judici el dia 21 de desembre del 2017 a Madrid. Vaig ser condemnat, però en segona instància vam guanyar. És a dir, que podem dir que som de moment dels pocs catalans que han guanyat a l'Audiència Nacional i dels pocs també que en el camp jurídic hem guanyat a Vox, perquè no només va ser en aquesta ocasió, sinó que també el 2009 la Fundació d'Enaes, de la qual era president en aquells moments Santiago Abascal i portaveu Ortega Smith, em van posar una querella a l'Audiència Nacional que va ser desestimada. Per tant, l'escore en aquests moments, ja que podem fer un símil esportiu, és Vox 0, Santiago Espantós. Esperem que acabi avui també el partit d'avui així. No, 0-2 no, 2-0. Exacte. Per tant, a dia d'avui no té comptes amb la justícia espanyola. Per la via penal no, però no oblidem una cosa que és la següent. Quan es va tancar, diguem-ne, la via penal, el jutge, l'última interlocutòria que va emetre a instàncies de la Fiscalia va ser adreçar-se al Ministeri de l'Interior dient que jo tenia un expedient sancionador de 90.000 euros i que l'activés. Per tant, ara en aquests moments estic a l'espera que el Ministeri de l'Interior, concretament el seu ministre, Marlaska, doncs activi això. És a dir, pot activar-ho, no pot activar-ho, perquè ara ja entra en un terreny de l'oportunitat política. Pot ser que ho activi, no pot ser que no ho activin. Però, en tot cas, el que hi ha és aquesta amenaça dels 90.000 euros que continua estant allà. Des de la política catalana sí que molta gent no va entendre aquella xiulada i, a més, la va criticar molt durament. Què en pensa d'això? Doncs em penso que això és pensar en la mentalitat del colonitzat, pensar en la mentalitat de l'esclau. Perquè és evident que si es celebra un partit de futbol
a la capital de Catalunya, a Barcelona, i aleshores ets independentista i fonamentalment, deixem-nos d'eufemismes, si un vol ser un és independentista és perquè no vol ser espanyol. De la mateixa manera que un independentista bretó ho és perquè no vol ser francès, o els independentistes de Cuba ho eren perquè no volien ser espanyol. És evident que qualsevol símbol que representi Espanya en el teu territori és susceptible de ser criticat, de protestar per la seva presència, etc. Per tant, és evident. Però això respon amb aquell discurs naïf i en un discurs que en ocasions, quan el sents, penses que et prenen per idiota, que diuen que amb la independència nosaltres continuarem sent amics dels espanyols i que amb la independència fins i tot Espanya en sortirà beneficiada. Bé, no m'extendré més en criticar o en posar de manifest la incongruència d'aquests arguments perquè, sincerament, cauen pel seu propi pes. Crec que això és tractar a l'elector no només d'infant, sinó d'idiota. I això, aquesta crítica que ells feien en aquells moments sobre xiular a l'himne espanyol i a Felip de Borbó responia amb aquest raonament que, repeteixo, és propi de l'esclau i d'una mentalitat colonitzada, de no pensar com a homes i dones lliures. I per ser independent, el primer que has de fer, la primera condició és pensar com un home o una dona lliure. També aquesta nit valorarem una mica com està la política catalana a hores d'ara. Abans, però, deixi'm parlar-li del govern de Madrid, que prepara un avantprojecte de llei de l'esport, que obre la porta a prohibir estelades, a xiular himnes. Què hi podem fer contra això? Doncs tot això és culpa concretament de dues persones. N'estic absolutament convençut. D'Albert Boada, el meu advocat, i un servidor. És a dir, que la nostra absolució en segona instància deixa la porta oberta, en aquests moments, amb la legislació actual, a xiular l'himne espanyol i la figura de Felip de Borbó, perquè estem emparats per la llibertat d'expressió, tal com va manifestar la sala de l'Audiència Nacional, ara no recordo el nom exactament, que em va absoldre. L'única manera és intentar, via legislativa, canviar la llei per sancionar aquestes actituds. No he llegit l'avantprojecte de la llei de l'esport, sincerament, tinc altres coses més importants que fer, però per les informacions que he pogut llegir al respecte, en efecte, és a dir, intenten, via llei de l'esport, sancionar tot això. El que sí que afavoreix que aquest avantprojecte tiri endavant és la llei, precisament Mordassa, que s'ha posat molt de moda els darrers anys, que va tirar endavant el Partit Popular i que sembla ser que el Partit Socialista no la vol derogar. Li costarà fer-ho, jo particularment dubto que ho faci, perquè ara en aquests moments qualsevol gest per part del PSOE de derogar o de diguem-ne, suavitzar tot allò que fa referència a la llibertat d'expressió serà respost amb una campanya mediàtica i política per part d'aquest front espanyolista recalcitrant, que són Vox, PP i Ciutadans. No és perquè el PSOE, en fi, tampoc no ho sigui, perquè no oblidem que el Partit Socialista Obrer Espanyol ha estat l'únic partit espanyol que ha fet una cosa tan detestable com és crear uns esquadrons de la mort, que eren els GAL. Això no ho va fer ni el PP. Per tant, això de fer, diguem-ne, espanyols bons i dolents, com en moltes ocasions, segons quins polítics catalans et volen plantejar, això és una absoluta fal·làcia. Repeteixo, el PSOE va crear els esquadrons de la mort, el GAL, i tampoc oblidem que quan es van crear, el cap del Partit Socialista de Catalunya, Miquel Iceta, era una de les persones que col·laborava amb Felipe González. Per tant, no seria estrany que Miquel Iceta també fos un dels homes que estés amb aquella estructura dels GAL. Però no, dubto molt que ho facin, perquè el clima polític a l'estat espanyol és un clima que tot es veu, en definitiva, es veu com una claudicació, qualsevol cosa que pugui rebaixar una mica la tensió respecte a Catalunya. Ja que estem parlant del Partit Socialista, què n'opina de les darreres paraules d'Alfonso Guerra quan diu que hi ha dictadures dolentes i dictadures que... No coneixia aquestes paraules d'Alfonso Guerra, sincerament, no?
Alfonso Guerra va venir a dir pràcticament que hi ha dictadures, evidentment, molt cruels i que van malament per un país i dictadures que, com que afavoreixen l'economia d'un país, doncs bé. Bé, Alfonso Guerra és un element que, en fi, ja ens queda una mica lluny, no? Però bé, veig que continua encara amb una certa presència als mitjans de comunicació. Però Alfonso Guerra és el representant d'una de les 4 potes que aguanten sempre la mentalitat espanyola. Això ja ho va dir el meu mestre, el professor Muñoz Espinal, que són 4, les potes que aguanten l'imperi espanyol. Caciques, inquisidores, soplones i inquisidores. És a dir, Guerra, en aquest cas, seria la figura del pícaro, no? És a dir, i aleshores el pícaro ho justifica absolutament tot. Però bé, l'estat espanyol ara ho veiem, la gran veritat d'això, no? Vull dir, l'inquisidor, doncs ja ho podem veure, el soplón també, vull dir, aquells que delaten de manera continuada, i el pícaro, doncs, en el cas de Felipe González. Quan s'avala aquest avantprojecte de llei, aquest avantprojecte de llei de l'esport, i es pretén no xiular un himne, es pretén que no entrin banderes independentistes a un camp, s'està parlant gairebé obertament del camp del Barça, del Camp Nou. Ven l'anticatalanisme? Ven la catalanofòbia més enllà de l'anticatalanisme? Ven, li compren i, en fi, gairebé factures d'una manera enorme. Sí, indiscutiblement, però això no és d'ara. Jo tinc un molt bon amic mexicà, fill de l'exili, José María Muriá, català, mexicà, fill de catalans notables, ha estat un personatge que ha estat en el govern mexicà durant molts anys i president de l'Acadèmia Mexicana de la Història, que m'explicava, ara no fa gaires dies, que va estar aquí a Barcelona, que aleshores va agafar i va trucar farà un any a un amic seu de Catalunya i li va dir: escolta'm, tinc aquí al davant, diu, una publicació que parla del boicot als productes catalans. I el català de Barcelona, o de Girona, no sé d'on era, li va respondre: sí, ui, això, és una cosa que ara s'està començant una altra vegada a imposar i tal. I en Murià li va dir, però és que això que tinc aquí és de l'any 1932. Per tant, la situació continua sent exactament la mateixa. I respecte a això que diu vostè del Barça, això que em comentava, és evident que el Barça té una difusió internacional molt gran. I tornant amb aquest amic mexicà, quan va haver aquesta famosa xiulada del 2015, ell va venir a Barcelona un mes després i em va dir una frase que em va fer entendre la projecció que havia tingut aquella xiulada. Literalment em va dir, diu, crec que hi ha hagut 2 llocs a l'Amèrica Llatina on no es va sentir aquella xiulada. En algun indret de la Patagònia i en algun lloc de la selva del Mato Grosso. Perquè a tota Amèrica Llatina es va sentir aquella xiulada. Si parlem d'aquesta repressió, no tant repressió, sinó d'aquesta catalanofòbia del ciutadà espanyol, de peu de carrer, ara qualsevol ens podria dir, esteu fent de psicòlegs, no és la intenció, però on rau, per què l'espanyolisme compra tan fàcilment aquesta catalanofòbia? Perquè forma part de la seva psicologia col·lectiva, és a dir, Castella és qui ha fet Espanya, la mentalitat castellana és una mentalitat jeràrquica, és una mentalitat que no contempla el pacte el contempla com una claudicació, no entén la diferència, no entén el matís, i aleshores, esclar, tot això ha donat lloc a una història política que ja la coneixem tots a bastament. I Catalunya, en aquest sentit, és probablement aquella part del territori que ells consideren seu, que encara ha mantingut, sobretot, una personalitat a través de la seva llengua diferenciada de Castella. És a dir, a diferència del basc, que la seva llengua, malauradament per ells, ha quedat com una llengua, no diré de segona categoria, però no amb la presència de la llengua catalana, però el català no, el català ha mantingut la seva llengua, ha mantingut la seva personalitat, la seva cultura, i bé, i l'ha situada en uns nivells que podrien ser més elevats, però en uns nivells homologables a qualsevol cultura europea, la seva literatura, la seva llengua, totes les seves manifestacions artístiques. I això Castella no ho suporta. I, per tant, aquesta catalanofòbia obeeix justament a això. Em va parlant i em va posant exemples històrics del que ha anat passant.
Els responsables de la resistència de 1714, de la resistència a Catalunya, van ser deportats per Felip V a presons de Pamplona, de Galícia, de Castella, amb grillons als peus, amb una alta vigilància, en condicions extremes de seguretat fins aleshores mai vistes. De fet, i fa pocs dies, de fet, 9 presos polítics catalans han estat transportats en unes condicions com a mínim lamentables fins a les presons de Madrid. El tracte és sempre el mateix, encara que parlem de fa molt? Bé, hem de posar també les coses en la seva justa mesura. No és el mateix aquells presoners de l'època de Felip V que aquests que hi ha aquí. No, les condicions no són les mateixes i tampoc podem faltar a la veritat. I també hi ha una altra cosa. En aquells els han capturat, aquests s'han entregat, sense presentar batalla. Per tant, la diferència és considerable. I això no significa, ni de bon tros, que jo desitgi que estiguin a presó. Soc el primer que desitja que surtin d'aquesta situació i, evidentment, veus del món jurídic molt més autoritzades que jo, que no ho soc pas de jurista, ja diuen fins i tot que la seva condició en aquests moments de presó preventiva és una cosa absolutament inexplicable. Però jo diria, deixant de banda els dirigents polítics i centrant-me més segurament en el que fa referència al poble espanyol i a la mentalitat espanyola respecte a Catalunya, que no som conscients, els catalans, el suficient del que motiva aquest sentiment d'odi contra Catalunya, perquè, diguem-ho clar i obertament, hi ha odi contra Catalunya, no ara, sinó que aquest sentiment ja el podem trobar a la història, com a mínim, des del 1714. I podríem anar abans, perquè Quevedo ja ens catalogava els catalans com el ladrón de tres manos. Ja només amb aquesta descripció ja podem veure que el català, dins del que representa l'imaginari castellà, és un tipus infecte, és un tipus que és el jueu de la península ibèrica. Per això les tropes franquistes, quan entraven a Catalunya, cantaven allò de catalán, judío y renegado, pagarás los daños que has causado. Però la mentalitat espanyola o la mentalitat castellana respon, en definitiva, amb aquests inputs. Fa 2 setmanes jo vaig fer una conferència i vaig citar una frase d'en Gaziel, un home que no era independentista, però era un gran coneixedor de la psicologia col·lectiva espanyola i concretament castellana. Té aquest llibre meravellós que es diu Castell endins, que tots els polítics catalans, aquest llibre, se l'haurien de llegir gairebé per obligació. I jo me l'he volgut portar aquest fragment, és molt breu, per ser-ne fidel, i ens explicarà la realitat del que estem vivint. Gaziel planteja una situació hipotètica en les seves obres completes d'una independència de Catalunya i ell diu que això només podria venir a partir d'un gran aliat forani, o sigui, estranger, de fora. I aleshores diu: Espanya no oblidaria ni perdonaria una secessió semblant, una mutilació del que ella considera la seva pròpia carn. Això ja és la premissa d'en Gaziel. I diu, acaba el fragment dient: si això passés, tota Espanya ens cauria al damunt, com en una croada de reconquesta o una guerra santa. I ara ens trobem que la formació espanyola emergent, la que ho està condicionant tots, és una formació que es diu Vox. I de què parla Vox? De reconquesta. De reconquesta. Per tant, estem exactament igual que en aquests anys 40 o 50, dels quals ens parlava en Gaziel. Però, esclar, és a dir, demanar que els nostres dirigents polítics actuals siguin conscients d'això és enormement difícil, perquè jo dubto que el 5% a tot estirar hagin llegit a Gaziel. Ells el que llegeixen és el tuit i llegeixen a tot estirar els diaris afins als seus postulats polítics, o poden llegir amb l'esperit del buròcrata aquells informes adreçats a governar aquesta trista autonomia. No és conscient que hi ha qui li diria supremacista per pensar així? Sí, naturalment, però és que jo no vull ser espanyol. De la mateixa manera que els cubans no volien ser espanyols. I per tant això no és ser supremacista, això és no voler ser espanyol. Que els espanyols tinguin una sèrie de qualitats que no els hi negaré, tampoc. Vull dir, entre altres coses, Castella el que s'hi ha tingut al llarg de la seva història és un gran sentit del lideratge polític.
de la direcció política, cosa que no l'ha tingut Catalunya. Per això, ser supremacista no, i a més que em digui supremacista a mi, que sóc net d'un guàrdia civil, doncs resulta enormement difícil, perquè jo de segon cognom em dic Piqueras i la meva família materna ve d'Almansa, de la Manxa. Per tant, vull dir, això no és ser supremacista, sinó que això respon exclusivament a argumentar totes aquelles raons per les quals jo no vull ser espanyol. De la mateixa manera que un danès no vol ser alemany, ni un francès vol ser portuguès, ni un espanyol vol ser portuguès. Que darrerament els catalans tenim la culpa de tot sembla gairebé evident. Ara em parlava de Vox. També s'atribueix als catalans l'auge de Vox. Això és així? Sí, absolutament. Absolutament. Fa una setmana vaig estar parlant justament amb una persona que per circumstàncies personals va molt a l'Aragó, un català que va molt a l'Aragó i que té 30 anys concretament, i aleshores em va manifestar que tota la gent del seu entorn de Saragossa, d'aquesta generació, d'aquests 30 anys, majoritàriament votarien a Vox i que la raó fonamental, no, la raó única era justament el tema de Catalunya. Vox és una cosa estructural, no és conjuntural. Podemos és una cosa conjuntural. És una formació política que va néixer per una conjuntura política, econòmica, determinada. La crisi del 2008, els desnonaments, la precarietat laboral, etc. I aleshores neix, producte d'això neix Podemos. Vox s'enllaça justament amb una sèrie de valors imperials espanyols. Els toros, la caça i les dones a casa. Això també n'és una altra. Per tant, Vox no és una cosa conjuntural, és una cosa que jo crec que ha vingut perfectament per quedar-se. Si el Partit Popular ve del feixisme, d'on ve Vox? Vox, a veure, no li conec exactament la història, però Vox crec que respon justament a la necessitat d'una gran part de la societat espanyola d'una resposta molt més contundent contra Catalunya. Agafem a en Gaziel, és a dir, clar, se sentien mutilats, no? Els hi tallaven un braç, i la resposta que va tenir Mariano Rajoy, al qual Federico Jiménez Los Santos l'anomenava Mariano Complejines, perquè el veia un personatge, un gallec, amb aquell aire, diguem-ne, que tenen els gallecs, no? Doncs no representava tampoc aquella espanyolitat, diguem-ne, contundent i que enganxava amb la mentalitat imperial necessària per combatre tot el tema de Catalunya. I crec que Vox ha sabut dotar-se d'aquesta àurea, en definitiva, i crec que obtindrà uns grans resultats. La sort que tenim, i això ho comentàvem abans justament de començar aquesta entrevista, la gran sort que tenim és que són uns oradors pèssims. Santiago Abascal, en fi, és un home d'una gran pobresa eloqüent i dialèctica. I Ortega Smith, 3/4 del mateix. Però tindran un gran avantatge, i crec que ho van fer amb tota la intencionalitat. L'acusació popular del famós judici que començarà la setmana vinent serà de Vox. I durant 3 mesos el senyor Ortega Smith, secretari general de Vox, tindrà una campanya electoral permanent de dilluns a divendres, com aquell que diu, en directe a totes les televisions de l'estat espanyol. Sembla ser que totes les televisions menys a TV3, on el Tribunal Suprem no li deixa estar a les portes per informar-ne. Però sí. Són altres coses que no volia tampoc deixar d'esmentar. Ara mateix parlàvem de Vox i em treia Mariano Rajoy. Deien alguns politòlegs que inclús trobaríem a faltar Mariano Rajoy. I això em dona peu a preguntar-li si ara ve la guerra bruta, ve la guerra més dura de totes. Doncs no crec que sigui guerra bruta o no. És a dir, jo crec que ara ells estan crescuts, Espanya està crescuda, perquè, entre altres coses, han deixat els nostres dirigents polítics que creixés. És a dir, tots ja sabem el que va passar a l'octubre de fa 2 anys, o sigui, el famós octubre del 2017,
que es va viure una situació en la qual es va deixar passar una gran oportunitat, es va enganyar la gent, amb tots els ordres, dient ja ho sabem tots plegats, que ho tenien tot preparat, que hi haurien reconeixements, i ara tot està sortint que tot era, en definitiva, una filfa i que anaven exclusivament a buscar una negociació. Per tant, clar, Espanya ha vist que anaves de farol, els nostres dirigents polítics, i ara, evidentment, intentaran ja acabar amb el problema català. De fet, hi ha una notícia de fa molts pocs dies que Aznar, que podem catalogar una mica com el pare espiritual d'aquest renaixement de l'espanyolisme més aguerrit, va manifestar en una reunió dels empresaris aquests del pont aeri que això de Catalunya, aquí s'havia de fer un 155, de manera permanent, s'havia d'acabar amb la TV3, s'havia d'acabar amb l'educació, etc. Bé, són les coses que passen quan tu t'entregues sense presentar batalla, enganyes a la teva gent i no tens absolutament res preparat. Segona vegada que em diu t'entregues sense presentar batalla. Vostè el 2016 escriu aquell llibre, si no m'equivoco, o processisme o independència. Estem exactament igual que el 2016? Estem pitjor. Estem pitjor, primera, perquè hi ha una sensació de desconcert en el món independentista. La gent no entén res, no entén les estratègies, si se li pot dir estratègies polítiques, dels tres partits que hi ha al Parlament de Catalunya, teòricament independentistes. La gent veu que no s'avança absolutament res i, per tant, estem pitjor que el 2016 i fins i tot la moral, quan hi ha una sensació de desconcert, baixa i en aquests moments podríem dir que no tens pastors. És a dir, està el ramat, si se'm permet el símil, va cadascú a la seva banda i la figura dels líders polítics és una figura absolutament inexistent. Per tant, estem pitjor en aquest sentit. Pitjor per aquesta banda, però jo també intento buscar-li la part positiva i sobretot crec que ha servit tot aquest procés que s'ha viscut per dues coses, fonamentalment. La primera, que hi ha una classe política impotent per fundar un estat. Absolutament impotent, absolutament incapaç i absolutament sense cap mena de preparació per poder arribar a un objectiu d'aquesta magnitud. I la segona és que la gran majoria de l'independentisme ha de veure que això de trencar un statu quo com és l'espanyol i trencar en conseqüència un statu quo com és l'europeu, perquè trencar l'statu quo espanyol suposa trencar l'statu quo europeu, és una empresa d'una magnitud notable i que requereix uns esforços i requereix un estil polític d'una duresa que en aquests moments no veiem. No es pot trencar Espanya amb somriures, amb voler quedar bé amb tothom i amb fer discursos infantils. No. Que s'hagi comprat el discurs de la llibertat a presos polítics vol dir que s'ha comprat el discurs del processisme? Sí, és que fa pocs dies llegia un correu electrònic d'un gran patriota del País Valencià, en Josep Guia, i feia una reflexió que és molt interessant. I és que deia, als anys 80 es parlava, quan hi havia empresonats de l'MDT, de Terra Lliure, es parlava de llibertat de patriotes catalans. Ara es parla de llibertat de presos polítics. Ara el terme patriota ja és una cosa que en fi, ja sembla ser que aquí no es pugui parlar de pàtria, que no es puguin parlar amb una contundència d'uns valors nacionals que tot poble els té. Aleshores, bé, vull dir, acabarem aquí reclamant estatut d'autonomia, perquè aplicaran el 155 i al final acabarem parlant de recuperar l'Estatut d'Autonomia. De fet, la classe política catalana en aquests moments, la seva màxima preocupació és que no es torni a aplicar el 155. La gent que no s'enganyi. No estan en aquests moments fent res per fundar un estat,
per trencar Espanya o per proclamar la independència. Ara, en aquests moments, s'està exclusivament per mirar que no es torni a aplicar el 155. I el 155 ha servit d'una cosa fonamentalment, i és per demostrar que la classe política catalana aguanta 5 mesos sense cobrar, 5 mesos sense sou. Més de 5 mesos ja la cosa comença a ser difícil, perquè quan van passar 5 mesos ja es van posar tots d'acord per tornar a recuperar sous i poltrones. Falta més manifestació? Falta més mobilització al carrer? No. Falten dirigents polítics, falten al capdavant del país gent disposada a jugar fort, cal gent que digui la veritat, cal gent que parli clar i cal gent que se la jugui. I que se la jugui d'una manera oberta, i d'una manera oberta contra Espanya, perquè tampoc podem caure en un error. És molt fàcil criticar en Torra, a l'Artadi i a l'Aragonès, això no té conseqüències. El que sí té conseqüències és si tu piques al Borbó, o si tu piques a la Fiscalia, o si tu piques a la judicatura espanyola. I ho dic per pròpia experiència. Tot el que viurem a partir d'ara serà conegut com el judici al procés i més enllà del judici al procés, com el judici al poble català. Això és així? No, no. Judici al procés... Home, si és judici al procés, si realment la gent pensa que és judici al procés, és que el procés s'ha acabat, perquè els judicis es fan de coses que ja han passat. Per tant, ja no estem en procés, ja s'ha acabat el procés com el coneixíem fins ara. Judici al poble català? No, tampoc. Jo crec que això no és un judici al poble català. Això és un judici, malauradament, que es farà aplicant un codi penal espanyol que tu, en el cas dels dirigents polítics, pensaves que no te l'aplicarien i te'l van aplicar. Perquè ells pensaven que com a màxim hi hauria una inhabilitació que passaria com amb en Mas, que l'inhabilitarien i hi hauria una multa, i que la multa al final la pagaria l'ANC o l'Òmnium Cultural, i bé, serien 3 anys d'inhabilitació i a córrer. I, evidentment, van jugar amb foc i ha passat el que va passar. Però no, jo crec que això serà un judici, evidentment, no al poble català, no ho veig així, sincerament. El president de la Generalitat, Quim Torra, diu que si no hi ha absolució prendrà les mesures que facin falta. Això vol dir tirar endavant la república? Quin recorregut li veu a tirar endavant la república? No faran absolutament res. Tot això són paraules buides de contingut. L'altre dia veia un titular de fa un any i pico d'en Puigdemont al diari Ara, si no recordo malament, que deia: el 2019 ja no hi haurà eleccions municipals a Catalunya. I ara tenim unes eleccions municipals d'aquí 3 mesos. L'Ernest Maragall ahir va protagonitzar un fet que hauria de fer avergonyir a tot l'independentisme. I, de fet, hauria de ser motiu perquè automàticament deixés de ser candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'alcaldia de Barcelona. Van al Círculo Eqüestre i perquè van protestar 4 empresaris alemanys va acabar fent la conferència en llengua castellana. Va tenir l'actitud de l'esclau. Ja deia Tàcit, fa 2000 anys, que l'estigma de l'esclau és parlar la llengua de l'amo. Què va fer Maragall? Això. Si per l'amenaça, no amenaça, per la protesta de 4 empresaris alemanys al Círculo Eqüestre canvien de llengua, què passarà quan rebin una querella de la Fiscalia espanyola? Quina opinió li mereix les mobilitzacions que posen sobre la taula i d'elevar el to, que també ho posa sobre la taula l'ANC? Bé, tot el que sigui elevar el to, doncs jo estic endavant, perquè un dels problemes que tenim els catalans i l'independentisme concretament és aquest to apagat que tenim, sobretot els nostres diputats, que els veus allà al Parlament i tenen aquell to que no se'l sent més enllà del coll de la camisa, no? I, home, l'independentisme hauria de tenir un to vibrant, una eloqüència ferma i sobretot un to que denoti una valentia i disposat a jugar fort. Per tant, bé, no sé en què consistirà això, però si ha de ser elevar el to i justament posar en evidència totes les contradiccions del nostre govern i de la classe política processista majoritàriament, doncs visca. És a dir, no tinc res a dir, tot el contrari, ho aplaudeixo, evidentment. Feia aquest discurs de moderació típica dels catalans. Els CDR són la radicalitat moderada? La radicalitat moderada. És bona definició, probablement, aquesta.
Bé, no ho he analitzat mai, sincerament. Vull dir, no conec els CDRs, o sigui, en profunditat, no en formo part de cap d'ells, però ara en aquests moments Catalunya, l'independentisme porta mobilitzant-se, sortint al carrer pel cap baix, des del 2012. I hem arribat fins on hem arribat. No ha fallat això per baix, això ha fallat per dalt. I el que ha d'exigir l'independentisme no és que el CDR llanci porqueria als jutjats o que tallin una carretera o que tallin una autopista. L'independentisme el que ha d'exigir és, per part dels seus representants, i no oblidem dels seus servidors, als quals se'ls paga el sou, que estiguin a l'alçada de les circumstàncies, que no menteixin, i si no estan disposats a complir amb aquells programes electorals amb els quals ells s'han presentat i pels quals han estat elegits, que conjuguin un verb que en llengua catalana és probablement el verb que més difícil resulta de conjugar, que és el verb dimitir. Jo dimiteixo, tu dimiteixes, ell dimiteix. Aquí no dimiteix absolutament ningú mai, malgrat flagrants vulneracions de programes electorals, de promeses, etc. Jo no sé fins on arribarà la capacitat de l'independentisme en general d'aguantar l'estafa permanent amb la qual ens tenen sotmesos, a mi no, particularment, no els he votat, que ens tenen sotmesos o que tenen sotmesos a l'independentisme aquests dirigents polítics. Em deia d'aquesta capacitat de mobilització tirant enrere, com a mínim des del 2012. Què n'opina de les mobilitzacions que hi haurà a partir del judici i d'aquesta vaga que s'havia de fer demà, precisament, el 7 de febrer, però serà el dia 21? Tornaria al mateix. És que al final el que podrà passar és que tinguem un enfrontament dins el món independentista, entre l'independentisme i el processisme, ara si féssim faccions. Perquè, esclar, és a dir, si hi ha una vaga general i es tallen carreteres i passen totes aquestes coses, no veig jo que sigui una cosa unànime i pot haver catalans independentistes que hagin d'anar a treballar o que hagin de transportar una mercaderia i que per això es vegin perjudicats justament amb la seva feina. No veig un clima, sincerament, com el que podia haver el 3 d'octubre del 2017, després de l'1 d'octubre, on sí que va haver una aturada o una vaga general aquell dia 3. Jo no veig el clima ara en aquests moments. Tornaria a dir el mateix, és a dir, no ha de ser el poble ara qui tregui les faves d'olla, ha de ser la classe política, se l'ha de fiscalitzar, se l'ha de posar contra les cordes i si no, se li ha d'exigir la dimissió, evidentment. Davant d'aquest deixem-nos de romanços que va per llarg, en definitiva, quina opinió li mereix a la nova proposta de candidatura de Jordi Graupera? Bé, tot el que sigui enllaçar amb el clima de regeneració política, doncs visca. És a dir, jo no puc estar en contra d'unes primàries, entre altres coses. Jo vaig ser elegit candidat per Solidaritat Catalana a l'alcaldia de Barcelona per primàries. Per tant, les primàries tenen tota la meva simpatia. Jo estic inscrit i vaig votar a les primàries de Barcelona i no només a Barcelona, sinó que s'han extès arreu del territori. Crec que el dia 23 hi ha la tercera onada, aquest diumenge passat va ser a Sant Just, a Terrassa, em sembla, i a l'Hospitalet, i ara serà 100 poblacions més. Bé, perfecte. Ara, també voldria dir una cosa al respecte. El canvi pel canvi no garanteix l'èxit. És a dir, el que exigeixo, o m'autoexigeixo jo mateix moltes vegades, és precisament que hem d'estar, totes aquelles persones que puguin tenir una aspiració política, han d'estar preparades i a l'altura de les circumstàncies. Perquè tu pots tenir molta ambició política, però has de ser conscient d'una cosa: si tu no estàs preparat a tenor de la teva ambició, et pots trobar que pots arribar a dalt i la teva manca de preparació, les teves decisions, repercuteixin negativament amb la gent. Per tant, totes les persones de les primàries, d'aquestes i de les que puguin venir, que es vulguin presentar,
sobretot han de ser conscients d'això, de l'alt grau de responsabilitat que tenen. No podem tornar a caure en el mateix error, perquè un altre filfa, l'independentisme em sembla que ja no l'aguantaria. Si tot plegat depèn més dels ciutadans que de la política, i em reitero, tot plegat, on veu més la guspira per aconseguir una independència i una república catalana? A les sentències que puguin haver del judici o a les municipals? O a cap de les dues? No veig... És una pregunta, home, és arriscat respondre, però no veig que la guspira pugui ser ni per les municipals ni pel judici. No diré que és una cosa llarguíssima, evidentment, però crec que ha quedat demostrat que trencar l'estatu quo espanyol, trencar Espanya, en definitiva, doncs és una cosa que requereix d'una preparació i, sobretot, no em cansaré de repetir-ho, d'uns dirigents polítics d'una preparació que ara en aquests moments no hi són. Imaginem que fundem una república, quan sigui, demà, d'aquí un any, d'aquí 5, d'aquí 10. Quins drets i quins deures haurien de sustentar aquesta república perquè no es reprodueixin defectes adquirits mentre érem el Regne d'Espanya? Sobretot, jo no parlaria tant d'uns deures i uns drets, sobretot el que parlaria és que si s'esdevé, que s'esdevindrà, n'estic absolutament convençut, la fundació d'un estat català, això serà producte d'un gran canvi de la mentalitat col·lectiva i de la recuperació del caràcter col·lectiu de la nostra gent. Si això és així, perquè no pot ser d'una altra manera, perquè amb la mentalitat majoritàriament imperant ara en el món independentista és molt difícil, per no dir pràcticament impossible, trencar aquesta situació. Si això es produeix, doncs evidentment arribarem a la fundació d'aquest estat amb un poble i amb una gent la qual tingui sobretot el més important per basar-nos en uns drets i uns deures a tenor del segle XXI i dels valors d'aquesta nova entitat política. I seran que haurem pensat amb la mentalitat de l'home i de la dona lliure. I això és el principal a recuperar. És a dir, l'independentisme ha de deixar de pensar amb la neurona del colonitzat. Sobretot ha de ser conscient que el seu discurs polític ha de ser més dur i ha d'entomar l'odi que genera Espanya. El català, com que majoritàriament és bona fe, no odia el català. Llavors li resulta molt difícil pensar que algú l'odiï amb ell. I llavors, clar, queda com desconcertat davant d'aquest panorama que ara en aquests moments veu Espanya. Per això és tan indispensable i tan necessari que hi hagi al capdavant del país i sobretot del moviment independentista unes persones que siguin molt conscients d'això i que els hi parlin d'una manera clara, oberta, al català. Que no els hi diguin allò que els hi agrada escoltar, sinó que els hi diguin allò que cal escoltar. Ara recordava aquella frase del català no odia. Què és Ciutadans? Per als personatges de Ciutadans. Bé, no, Ciutadans en definitiva és... Ciutadans el podríem definir com la cristal·lització parlamentària de l'esperit del colonitzador que hi ha a casa. És a dir, els Ciutadans, en definitiva, ha esdevingut una formació política que bé, vull dir, que actua amb tots els tics del colonitzador. De fet, jo quedo sorprès, a més, que no hi hagi ningú al Parlament de Catalunya que li retregui amb aquesta gent que no parlin en català al Parlament. Jo ho faria, És més, jo no els hi respondria. Que facin el favor de parlar en català. Facin el favor. I si no, doncs jo és que no els hi respondria, ja està. Que de fet el català també s'hauria d'acostumar, en moltes ocasions, respecte a la nostra llengua, agafar i a dir que no l'entenc. No l'entenc, parli'm en català, no l'entenc. Per de la mateixa manera que t'ho poden fer tu. I això no és ser supremacista, això simplement és actuar segur
de les teves condicions. Dit d'una altra manera, i per evitar que aquest programa el miri segons qui, com un tal Marchena, un tal Llarena, etc. Agafo les paraules que van dir aquells taxistes de Madrid mentre feien vaga. Albert Rivera, què és? Un buen espanyol o un catalán de mierda? No, és un català de mierda, indiscutiblement. Indiscutiblement, a més, és, diguem-ne, en llengua catalana seria un merda. Allò que diuen en català és un merda, doncs sí, seria un merda. I ho diu un taxista de Madrid, en aquest sentit. Nosaltres agafem les paraules del taxista de Madrid. Però en aquest cas, a més, és que es va veure en aquesta anècdota d'en Rivera, es va veure el personatge tal com és. Jo el conec i he compartit debats amb ell, no? I és un covard, perquè se'l veia absolutament fora de lloc i se'l veia amb una carona, com ho vam dir, ai, que vingui el taxi ràpidament o que em vinguin a buscar, perquè ho estava passant malament, però clar, no es trobava en el seu ambient. Però amb en Rivera i a molta gent de Ciutadans els hi acabarà passant una cosa que els catalans, aquells catalans que han estat, que llepen la mà de l'amo, aquells catalans que volen ser espanyols i que volen col·laborar amb la governabilitat d'Espanya, etc., els acabarà passant als ciutadans el que els ha passat molts catalans, repeteixo, al llarg de la història. Al final, al capdavall, els veuen com a catalans. No els acaben de veure espanyols del tot. I això que es digui Albert, això li acabarà passant factura. I bona prova d'això és que l'altre dia li van dir això que vostè diu, català de mierda. Amb un tio que, a més, en fi, si caldria es disfressaria de Manola per semblar més espanyol, el Rivera, vull dir que no tindria cap inconvenient. Senyor Espot, li hem de donar les gràcies avui no per aguantar més d'una hora, que també, sinó per venir aquí en directe mentre s'està jugant al Camp Nou el partit de Futbol Club Barcelona contra el Real Madrid a la Copa del Rei. Aventurim un resultat, no pel partit d'avui, que això seria fer una mica de trampes, perquè ara devem estar més o menys a la mitja part, sinó per el Barça-Madrid, Madrid-Barça, diguem-ne, pel final. Espero que guanyi l'eliminatòria al Barça. N'estic convençut. Així, una maneta no aniria malament. Tant de bo. Però ens calen manetes en política, no amb el Barça. Li ve de gust acabar amb una xiulada? Sí, no em fa res, en absolut. Senyor Santiago Espot, president executiu de Catalunya Acció, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Moltes gràcies a vosaltres. Acabem, doncs, amb aquesta xiulada.